Des de l'Ajuntament de Benassal i l'AMPA de Benassal eh, demanem la implantació de primer i segon de batxillerat a la Conselleria d'Educació de, per al nostre per, per al nostre centre. Ja tenim la problemàtica del transport que els xiquets tenen que accedir a Vall d'Alba i tenim problemàtica en el cost de que, que val el transport. Ja des del mes de juny ja venim fent diverses reunions en el director territorial per a que valoren que, per a que valoren a la comarca la problemàtica que tenim i que ens implanten la línia de primer i segon de batxillerat. Hem, hem estat fent l'estudi junt a l'Institut de Benassal i l'Institut és un edifici nou on, on les instal·lacions estan adequades per poder, per poder as assumir aquest eh, este, eh este cicle. Eh, nosaltres el que apel·lem des de l'Ajuntament és que eh, sí que necessitem que, que des de Conselleria ens miren la problemàtica i valoren la comarca i valoren que se pugui implantar o bé a Benassal o a algun lloc de la comarca perquè eh, al final el que ens està creant tot això és una despoblació molt gran dels pobles perquè per accedir a l'educació els xiquets ho tenen un poquet complicat tant els xiquets de Benassal com els xiquets del voltant, de, del, voltant del nostre poble. Eh, nosaltres ja hem demanat, la, ja hem demanat una, una cita en el conseller, en Vicent Marçà, perquè ens atengui i pues, esperem que no tarde molt eh, uh, que ens atengui i poder explicar-li eh, la dificultat que tenen els xiquets de Benassal i dels per accedir a l'educació i la discriminació que tenim en relació a uns altres, a uns altres municipis.